Hola, senyor Adams. Moltes gràcies per rebre'ns al Parlament d'Irlanda. Aquest any s'han complert 20 anys dels acords de Divendres Sant a Irlanda del Nord i aquesta setmana ETA es dissol després de 50 anys de conflicte. Fins a quin punt l'esquerra Versalhe s'ha emmirallat en el procés d'Irlanda del Nord? Bé, la gent del País Basc que està implicada en el procés de pau diu força obertament que l'han construït a imatge del procés de pau irlandès. I jo i altres dirigents del Sinn Féin hem treballat i hem donat suport al procés de pau del País Basc durant molt de temps. Hi he anat unes quantes vegades. En quin moment va veure clar que el procés de pau a Euskadi anava de veritat, podria tirar endavant de veritat? Em va sorprendre molt veure que els dirigents volien construir la pau, els dirigents de la part basca. I com a part del nostre diàleg al llarg dels anys, jo i els altres companys del Sinn Féin també vam parlar amb la gent del govern espanyol, no aquest govern d'ara, sinó els governs anteriors. I és que l'element essencial i el principi bàsic per construir el procés de pau és que prevalgui el diàleg. S'ha de parlar, s'ha d'escoltar, s'ha de conversar, s'ha de discutir. I em va sorprendre molt el fet que les persones de la part basca amb qui vaig parlar, i això vol dir totes les parts d'Euskadi, tenien molt clar aquest concepte. I el govern espanyol actual, podia haver fet alguna cosa més? Sí, bé, en general, els governs intenten eludir la responsabilitat. Ho vam veure en el govern britànic i encara ho veiem en el govern britànic. Encara intenta negar la responsabilitat de moltes coses que han passat al nostre país. I el mateix fa el govern espanyol. Cap govern, si té un estat, vol renunciar a una part d'aquest estat. I aquí teniu el País Basc, un dels darrers conflictes, probablement el darrer conflicte d'Europa. Per què no pot un govern agrair aquest fet i crear confiança? És molt decebedor que aquest govern no hagi fet més, però encara ho pot fer. Encara té l'oportunitat de fer-ho. També penso en els termes dels que els governs haurien de fer a part d'abordar la prioritat del diàleg, que és, per exemple, abordar el tema dels presos. Un gran nombre dels presoners bascos, uns 300 més o menys, estan escampats molt lluny de casa seva. De fet, no té importància pels presos, mentre ets a la presó. Però sí que té importància per la família, que puguin venir a visitar-te sense haver de fer milers de quilòmetres, llargues distàncies i el cost i l'enuig que això comporta si ets una esposa amb fills petits o una mare amb fills. S'està castigant la família. Per això penso que, òbviament, s'hauran d'alliberar els presos com a part de tot el procés. No es poden estar a la presó per sempre, però, mentrestant, acostar-los a casa, portar-los més a prop de casa seva. I alguns ho discutiran. Evidentment, són víctimes del conflicte i també han de ser escoltats. Sí que és part d'aquest procés el fet que ETA es disculpés profusament dels danys causats i que és difícil per a les víctimes. Però les víctimes no són un monòlit. Algunes de les víctimes són els millors pacifistes. D'altres, comprensiblement, senten dolor pel que va passar. A ells o a les persones que estimaven. Però els governs han de dirigir. A partir d'ara, en aquest procés de dissolució, en aquesta nova etapa, quin paper han de tenir les víctimes d'ETA? Bé, això ho han de dir elles mateixes. No depèn de mi ni de ningú més. Crec que el primer compromís és que això no torni a passar. Ens hem d'assegurar que no hi torni a haver mai més víctimes del conflicte. I aleshores has de parlar amb les víctimes i posar-te al seu lloc. I cada persona vol una solució diferent.
però la majoria volen que se sàpiga la veritat. Per això depèn de les víctimes i entenc i agraeixo la necessitat que tenen de donar veu a les seves pròpies necessitats. No sóc jo qui ha de parlar d'això. L'equip del Preguntes Freqüents hem pogut saber per fonts properes a ETA que la banda desapareix, entre altres motius, perquè logísticament ja no era viable. Vostè creu que aquest és un motiu de pes per la dissolució de la banda? I en el cas de l'IRA, va ser també aquest un motiu de pes? La logística feia ja que fos impossible que continués funcionant la banda? Crec que el que va passar amb ETA és que van prendre una decisió seriosa i es van manifestar a través d'una sèrie de grans passos. Acceptar la pau, demanar perdó, deixar les armes. Per això crec que va ser autèntic i que això ho va aconseguir una bona gent del País Basc que volien construir una via alternativa per avançar. Per descomptat, l'IRA no va ser derrotat, sinó que l'IRA va adoptar el procés de pau. Això va ser bo pel procés de pau, perquè no van ser empesos, ni se'ls va apartar, ni se'ls va obligar a res. Ells van prendre la seva pròpia decisió i van obrir un nou espai. I és en aquest espai on creix l'esperança. Per això ara l'esperança també té l'oportunitat de créixer al País Basc. I tots hauríem de fer el possible per alimentar això. S'ha demostrat, tant en el cas d'Irlanda del Nord com el d'Euskadi, que la violència no ha servit per aconseguir els objectius polítics que es plantejaven. Vostè condemna la lluita armada? No. Guai. Els que s'impliquen en la lluita armada i els que donen suport a la lluita armada ho fan a Irlanda perquè consideren que no hi ha alternativa. Per això, aquells de nosaltres que demanàvem posar punt final a la lluita armada ens van posar a buscar una alternativa. Podríem haver dedicat el temps a condemnar-la i no hauria tingut cap mena d'efecte, però tenim una alternativa. Ara hi ha una via pacífica, democràtica, per aconseguir la unitat irlandesa, per aconseguir un final de la Unió amb la Gran Bretanya, i la major part dels republicans ho han acceptat. I aquesta ha sigut probablement la principal transformació de la història anglo-irlandesa recent. I tinc l'esperança que el mateix, i no en tinc cap dubte, que el mateix passarà al País Basc. Per cert, quan parlava de la lluita armada, em referia a la lluita armada a Irlanda. El que passa en un altre país s'ha de... És a dir, jo com a estranger no em considero capacitat per comentar-ho. Excepte de dir que és genial que al País Basc s'hagin acabat les accions armades. Em situo ara en el cas de Catalunya, en un escenari de no violència. S'hauria de poder parlar de tot? El diàleg s'hauria de fer sense límits? Sí, crec que la força de l'aixecament de Catalunya és que és pacífic, que és democràtic, que la ciutadania ha parlat, que els dirigents han adoptat les urnes com a eina per avançar. I crec, tot i que tampoc en aquest cas em correspon a mi dir com haurien d'organitzar la gent les seves lluites, crec que es mereix una millor resposta per part del govern espanyol que la que hem vist fins ara. Empresonar la gent per expressar una opinió política, empresonar la gent per permetre que hi hagi un Parlament o per obrir uns col·legis electorals o els mètodes democràtics que es van fer servir, no està bé. I crec que la comunitat internacional i la Unió Europea hi haurien d'exercir un gran paper. Poden dir que és un afer intern de l'Estat espanyol, però això és el que també solien dir d'Irlanda, que el que passava allà era un problema intern de l'Estat britànic. I és clar, no ho era, i no ho és ara. Per això penso que la comunitat internacional
ha de posar-se al costat del poble de Catalunya i donar suport als seus dirigents i defensar el dret dels pobles a l'autodeterminació. Però qui és aquesta comunitat internacional? És Europa? És Bèlgica? És Alemanya? Qui ha de reaccionar? La Unió Europea en primer terme. Són estats membres de la Unió Europea. Les Nacions Unides sí cal, l'elit. Aquells que amb tota la raó haurien de plorar i s'haurien enfadat si s'haguessin utilitzat mètodes no ortodoxos de lluita, ara tenen l'obligació de donar-hi suport. I no hi confio gaire que ho facin. En el seu moment, vostè va aplaudir la declaració d'independència de Catalunya i fins i tot va instar el govern espanyol a aprofitar aquella oportunitat per negociar, per establir un diàleg amb els polítics catalans. 6 mesos després, la situació és de bloqueig. Com la valora? La meva decisió no ha canviat. Estic decebut perquè el govern espanyol no ha iniciat el diàleg. Qui té por de parlar? Parlar no pot fer cap mal. Des del punt de vista de l'Estat, torno al que he dit abans. Als Estats no els agrada haver de cedir territori i no els agrada, com ho diria, per a mi a la rebel·lió, encara que sigui pacífica i democràtica. Però els agradi no als Estats, els agradi no als governs, és l'única manera d'avançar, el diàleg. Perquè estic segur, tan segur com que ara sóc aquí, que si el govern espanyol no parla amb el poble de Catalunya i els seus dirigents durant els propers 20 anys, això no canviarà el dret i la necessitat i el desig de la gent de Catalunya de ser lliures. El problema no desapareixerà i, per tant, no s'acabarà. Forma part de l'instint humà, part de la condició humana. Per això vull demanar al govern espanyol que obri una negociació, que entengui el poder del diàleg i a veure cap on condueix tot això el procés. Quina és la importància dels mediadors en un procés de pau com el d'Euskadi i en el procés català, si a vostè li han demanat o li han proposat mai ser mediador? Bé, no m'ho han demanat. I els mediadors poden exercir una funció. No hi ha res millor i res no funcionarà millor que les converses cara a cara entre els diferents interessos implicats. Però de vegades per aconseguir això cal que algú vagi i vingui. Aquí, durant un temps, vam tenir un canal amagat, privat, secret, amb el govern britànic. Però el millor mètode de diàleg és el diàleg directe, inclusiu. Diàleg. Els polítics catalans que són a la presó, vostè creu que són presos polítics? I els que han hagut de marxar fora de Catalunya, fora d'Espanya, se'ls pot considerar que són a l'exili? Sí. Entén que hi hagi gent que no els consideri ni presos polítics ni exiliats? No ho entenc. Quan jo era un pres polític, l'home que hi havia darrere nostre va morir en una vaga de fam com a pres polític, que era en Doherty. I va ser escollit per aquest Parlament. Per això entenc que els governs no reconeguin els presos polítics com a presos polítics. Però és contraproduent. No funciona. Per això és una absurditat dir que no són presos polítics. És clar que són presos polítics. No haurien de ser a la presó. Creu que en el cas de Catalunya la reivindicació de la independència, el procés, podria derivar en violència al carrer, en una situació de violència? No crec que ho hagi de ser. En quin moment algú que ha format part d'una banda com l'IRA canvia i passa a defensar la pau? Perquè la gent raonable només s'implica en accions violentes quan senten que no hi ha cap alternativa. I la prova d'això és que aquells de nosaltres que vam desenvolupar una alternativa vam aconseguir tirar-la endavant. L'IRA i la gran majoria dels republicans la van acceptar. I qui vol matar ningú?
Qui vol arriscar-se que el matin? Qui vol anar a la presó? Qui vol que la seva família hagi de passar totes les dificultats per les quals ha de passar? No. Les armes sempre són l'últim recurs. I sempre va ser en absència. No hi ha cap manera d'avançar pacíficament des del meu punt de vista o des del punt de vista de qualsevol altra persona quan vius sota una ocupació militar. Per això vam trobar una manera pacífica d'avançar. I fins ara ha funcionat. És un procés, és un viatge. Fer la pau no és un sol esdeveniment. Fer la pau és una tasca de tota una vida. Què és per vostè la pau? La pau ha de ser la presència de justícia. I encara no ho tenim, això. Però el que tenim és l'absència de conflicte, i això permet l'evolució de la justícia. També crea un espai, que les persones puguin conversar, que hi pugui haver reconciliació, que la gent pugui aprendre, encara que no es pugui reconciliar, a tolerar-se i respectar-se mútuament. Quin és el llegat de Gerry Adams? No ho sé i no m'importa. Tots vivim en un lloc millor, els que vam sobreviure. Bobby Sands va dir una vegada, com tots sabem, sobre el tema de la revenja: deixem que la venjança sigui el riure dels nostres fills. Per això no m'interessa el llegat, sinó la noció que els nostres fills no hagin de passar per ni a Palestina, ni a Síria, ni a Irlanda, ni al País Basc, no hagin de passar pel que els altres van haver de passar. Amb això en dic prou. Senyor Adams, moltes gràcies per atendre TV3. Thank you. Muchas gracias.